Passem al següent punt, que fa referència a l'aprovació definitiva de l'ordenança de tinença d'animals. Sotmesa novament a informació pública, presentades diverses al·legacions, constituïda la comissió d'estudi, es fa la proposta en relació a l'aprovació definitiva per la seva posterior publicació en el butlletí oficial, una vegada s'han resolt, estimant-se o desestimant-se les al·legacions presentades. Sí, bona tarda a tothom. Doncs bé, portem avui l'aprovació definitiva de l'ordenança de tinença responsable d'animals, que es va aprovar de manera inicial en el passat mes d'abril. En aquest sentit es van donar els 30 dies d'exposició pública perquè tant els grups municipals com la ciutadania pogués presentar les respectives al·legacions. En aquest sentit s'han presentat un total de 18 al·legacions en 4 formats diferents, de les quals una és del grup municipal del PSC i la resta són de ciutadans, tot i que alguns d'aquests ciutadans l'han presentat en un doble o en un triple format. Aquestes al·legacions s'han estudiat, algunes d'elles s'han estimat i algunes s'han desestimat. Els motius pels quals s'han desestimat principalment és perquè entraven en contradicció amb la normativa legal existent, ja sigui normativa estatal, ja sigui normativa catalana o ja sigui altres normatives sectorials, com podria ser la normativa de circulació pel que fa a com s'ha de transportar un animal en el transport privat o com la normativa que regula com un animal s'ha de portar en un transport públic. D'altra banda, també s'han desestimat algunes al·legacions perquè tant tècnicament com políticament creiem que no eren viables. Com que en són poquetes, aquest cop sí que he intentat fer un resum d'allò que hem desestimat i estimat. Qualsevol dubte em pregunteu. En primer lloc, sí que és cert que un dels formats que es presentava no al·legava cap article com a tal, sinó que era més aviat una declaració de tota una sèrie de conceptes o de procediment amb el que no hi estaven d'acord, però tot i així hi donarem resposta. Pel que fa a la primera al·legació que no estimem és el concepte de bé jurídic que incorporem en el pròleg. Aquest concepte és un concepte que vam incorporar en el primer procés d'exposició pública, donat que una de les plataformes que s'havia creat apel·lava a que un animal té drets i com a tal aquests drets s'han de contemplar i és per aquest motiu que tant tècnicament com políticament ho vam considerar i ho vam afegir. No tindria sentit ara que en el seu dia ho vam estimar i ara perquè una altra al·legació diu el contrari ho trauríem. D'altra banda, desestimem també l'al·legació pel que fa a l'adequació dels espais, que diuen que aquests espais no estan adequats, que es necessiten abeuradors, que s'han de posar escombraries, que alguns d'aquests hi falta enllumenat, i estem d'acord. Una de les coses que s'estimen és que no hi ha una partida pressupostària per poder fer aquesta inversió en aquests espais, i això no és cert, donat que en el seu moment, quan vam aprovar pressupostos, ja vam explicar que hi havia una partida d'uns 20.000 euros per destinar-los a adaptar aquests espais. Això és el que es farà. Tot i així, encara no es pot fer perquè l'ordenança no està aprovada de manera definitiva i, per tant, la despesa no es pot executar fins que aquesta ordenança no estigui aprovada. Aquest és el motiu, tot i que la voluntat hi és. Desestimem també l'al·legació que fa referència a que diu que l'Ajuntament ha de fugir de la seva responsabilitat d'atendre aquells animals ferits o perduts a la via pública, i això tampoc és cert, donat que l'Ajuntament té un contracte vigent amb una empresa que ofereix aquest servei 24 hores al dia, 365 dies de l'any, per tant, això no seria cert. En tot cas, podríem discutir si aquest servei ens satisfà o no ens satisfà, que en tot cas és un altre debat. Tot i així, també informo que a partir del mes d'agost hi ha un canvi d'empresa i que esperem que aquest servei satisfaci més les necessitats tant de l'administració local com de la ciutadania. D'altra banda, al·legaven també que aquesta ordenança només entrava a regular els drets i deures dels gossos no potencialment perillosos. Això tampoc és cert, en primer lloc perquè és una ordenança que no només regula els gossos, sinó que regula altres animals, i en segon lloc perquè és una ordenança que regula tots els gossos, ja siguin els potencialment perillosos com els no potencialment perillosos. I a més, hi ha dues normatives a nivell estatal i a nivell català que entren a regular aquells drets, sobretot deures, dels propietaris dels gossos potencialment perillosos.
D'altra banda, l'article 2 es desestima, donat que el que es proposava és que deien que l'administració local havia d'autoritzar o no el número de gossos que una persona podia tenir a casa seva. És a dir, que havia d'haver-hi una prèvia inspecció ocular al domicili perquè nosaltres entréssim a valorar si era o no de dret que aquella persona pogués tenir els gossos. Creiem que això és d'un intrusisme exagerat. Creiem que quan una persona decideix tenir fills o decideix acollir a persones a casa seva, no hi va ningú de l'administració a dir si poden o no hi pot viure aquella persona, o si pot o no pot tenir 2, 3 o 4 fills. Per tant, creiem que és una mica exagerat i fora de lloc entrar a valorar el número de gossos que una persona pot tenir a casa seva. En qualsevol cas, el concepte de benestar animal vindrà determinat per altre tipus de males pràctiques i que, evidentment, un tècnic municipal comprovarà prèviament. Pel que fa a l'article 5, en relació a l'estona que els gossos poden estar lligats a casa seva, malgrat sí que hem entrat a regular els cadells quanta estona hi poden estar lligats o no i els no cadells, ho desestimem perquè entraria en contradicció amb el decret legislatiu de la Generalitat 2/2008 i, per tant, en aquest cas no hi entrem. D'altra banda, també ens demanaven, fent referència a l'article 7, que entréssim a regular els casos en què els gossos poden o no poden estar lligats. Nosaltres creiem que entrar a regular excessivament en quins... Entrar a regular en quins casos un gos pot o no pot estar lligat se'ns pot girar en contra perquè aquell escenari o aquella situació que no haguem regulat però que creiem que és de sanció o que és motiu per decomissar aquell gos se'ns podria girar en contra. Per tant, regular excessivament en quines situacions el gos pot estar lligat o no, doncs tampoc no hi estàvem d'acord. I en tot cas, el que deia en l'anterior article, serà la inspecció tècnica que valorarà si aquell gos o no està en males condicions. D'altra banda, en aquest mateix article ens deien que havíem d'entrar a regular com un animal, es puntualitza molt en els gossos, però insisteixo que és una ordenança que entra a regular altres tipus d'animals, com un animal pot ser transportat en un cotxe o en un vehicle privat. Nosaltres aquí no hi entrem, donat que ja hi ha una normativa estatal que ho regula, que és la normativa de circulació, i concretament l'article 13.1, que ja ho diu, com els gossos o com els animals han d'anar en un transport privat. Pel que fa a l'article 8, en quant a identificació i cens, no estaven d'acord en que aquelles persones que agafaven un animal en acollida, en una casa d'acollida, se'ls donés el mateix tracte que una persona propietària. Nosaltres ja vam ampliar el termini de cens d'aquest animal a un mes, però no podem entrar a regular-ho més, donat que entraria en contradicció amb el decret legislatiu de la Generalitat, que ja fa diferència entre persones propietàries i persones posseïdores, i en aquest cas les famílies o les persones que acullen un animal és considerat com a persona posseïdora i per tant entraria en contradicció amb l'al·legació que presenten. Pel que fa a l'article 14, en relació a quan un gos va en un camí rural, nosaltres inicialment en la primera ordenança es prohibia que els animals poguessin, en aquest cas els gossos, poguessin anar pels camins rurals sense anar lligats. Es va presentar l'al·legació, ho vam estimar i ara sí que un cop aquesta estigui aprovada es podrà anar deslligat, però sí, evidentment, sempre donant seguretat a altres persones i altres animals, en cas d'encreuament de diferents animals o de l'animal amb la persona, obliguem a la persona propietària a que lligui el gos per prevaldre la seguretat. Comentaven que el redactat no era prou clar i que podia portar a males interpretacions, i la paraula que proposaven els ciutadans era que fiquéssim la paraula vigilar. Nosaltres creiem que la paraula vigilar encara dona més males interpretacions i que el redactat no quedaria prou clar i per tant per això ho desestimem. En quant a l'article 15 de les deposicions, nosaltres queda prohibit que un animal pugui entrar a una zona infantil i a més queda prohibit que en cas que l'animal entri al parc infantil urini. Això és contradictori perquè si ja prohibeixes que entri a un parc infantil, com estàs regulant que està prohibit orinar? Aquí han obviat
un detall important, que és que els gossos d'assistència, com per exemple els gossos pigall, sí que poden entrar a les zones infantils i, per tant, aquí sí que estaríem donant permís que el gos d'assistència hi entri, però si orinés a la zona infantil estaria cometent una infracció. I, a més, en cas que fos un gos de no assistència i entrés a una zona infantil estaria cometent una doble infracció, entrar a la zona infantil i, a més, orinar a la zona infantil. En aquest mateix article no estaven d'acord en què prohibíssim que reguléssim que l'animal ha d'intentar orinar, ja siguin els escocells o en els embornals, perdoneu, ja siguin els escocells o en els embornals, i deien que, en tot cas, la persona propietària hauria de procurar que orinés en aquests espais. Clar, la meva funció com a responsable política i també tècnica és que hem de fer pedagogia i hem d'intentar que les persones propietàries eduquin els seus animals perquè puguin orinar en aquells espais on no perjudiqui a les persones propietàries de les seves cases, façanes, edificis, etc. D'acord? En aquest mateix article també proposaven que prohibíssim que els equins, més que prohibíssim, és que exigíssim que les persones propietàries d'equins recollissin els excrements a la via pública. Això es desestima, però perquè el mateix redactat parla d'animals, no només de gossos. I llavors, quan parles d'animals, ja estàs parlant dels gossos i, en aquest cas, també dels cavalls i, per tant, quedaria desestimat. Pel que fa a l'article 17, també es desestima, en aquest cas és de com transportar els animals en el transport públic. Nosaltres aquí no ens hi posem perquè ja hi ha una normativa que ho regula, que en aquest cas és l'Entitat Metropolitana de Transport de la Generalitat i en concret l'article 5 i per tant tampoc no ens hi fiquem. Pel que fa a l'article 43, el dret de comís, aquí entenem que hi ha un desconeixement, només faltaria, de la normativa que estableix el procediment sancionador, i és que quan l'administració local executa un comís ja és el mateix procediment que estableix els tempos en què un animal està en comís o no, i això va en funció de les al·legacions que la persona propietària pugui presentar, així com els altres agents implicats. Acabo, D'altra banda, també al·legaven que no havien estat contestades al voltant de 70 al·legacions que en el primer procediment s'havien presentat, i això no és cert, no m'agrada titllar de mentider a ningú, però damunt meu tinc els justificants de rebut conforme Correus va enviar, o sigui, conforme l'administració va enviar totes les al·legacions contestades a totes aquelles persones amb les que es va poder contactar i enviar la resposta de l'al·legació. Si bé és cert que no totes es van enviar en el mateix moment, sinó que van haver-hi diferents dies de sortida, però en principi les al·legacions sí que han estat contestades. En relació als espais que en principi s'habituen o s'habilitaran perquè els gossos puguin anar deslligats i que en aquest cas l'al·legació presentada pel PSC no hi estan d'acord, en alguns d'aquests espais, com per exemple la zona dels Dominics, el Parc Joan Closelles, aquest és precisament un dels parcs que no entra en conflicte amb l'horari d'entrada i sortida dels alumnes a l'institut perquè és un dels espais que tenen horari i que precisament el que hem intentat és que no entrés en conflicte amb els alumnes. O sigui, en principi no hauria d'haver-hi cap problema. Pel que fa als altres espais que proposeu, considerem que queden allunyats de la trama urbana i que, per tant, defugirien de l'objectiu que tenim nosaltres, que és que dintre de la trama urbana hi hagin espais habilitats perquè les persones propietàries puguin portar els gossos sueltos en el moment que tinguin poca estona. D'altra banda, després ja disposaran de tots els camins rurals. Pel que fa a les al·legacions que sí que estimem, fa referència a l'article 9, i és que potser el redactat no quedava clar o no era prou entenedor, i nosaltres puntualitzem que l'Ajuntament sí que es fa responsable dels animals abandonats o perduts a la via pública i, a més puntualitzem que mentre aquest animal estigui en possessió de l'administració local, doncs aquest animal hem de garantir el seu benestar i les bones condicions de l'animal. Pel que fa a l'article 12,
al·legaven que aquell animal que està a la propietat privada, doncs que el propietari ha de garantir que aquest animal no pugui envair l'espai públic amenaçant altres animals o altres persones, i per tant sí que ho hem estimat, dient que la persona ha de prendre les mesures necessàries per tal de garantir la seguretat i la tranquil·litat tant del vianant com de l'animal. Pel que fa a l'article 19, tot i que nosaltres en un ànim d'agilitzar el tràmit i que cada cop que s'hagués de modificar un espai o l'horari en el què els animals puguin anar sueltos, i havíem proposat fer-ho per la Junta de Govern local, donat que vam veure que generava controvèrsia i desconfiança, no tenim cap problema en rectificar i en comptes de que s'aprovi per Junta de Govern s'aprovarà per ple, cap problema. I això seria tot pel que fa a l'estimació i desestimació de les al·legacions. Com bé vaig dir en el ple d'abril, nosaltres creiem que hem fet un exercici d'intentar trobar un equilibri en l'exercici de la convivència en beneficiar tant a les persones propietàries com les no propietàries. Som conscients que se'ns gira feina, aquest era un tema que creiem que no s'havia tractat en molts anys i que havia estat guardat en un calaix, i fem front, en som conscients que és ambiciós i que se'ns gira molta feina a l'hora de fer pedagogia, d'evitar, de fer que els espais siguin coherents amb el que se'ns demana, però almenys estem molt satisfets del procediment que hem fet. Gràcies. Senyor Gelada, sisplau. Bé, l'ordenança aquesta la vam començar amb mal peu, però realment crec que es va intentar reconduir, es va fer bé, jo no entro en la feina de la regidora ni molt menys. Està molt bé que s'hagin fet tots aquests avanços, sobretot el tema de la pedagogia. L'únic que a mi em sembla que hem passat d'un extrem que potser érem una mica dràstics i que ens va crear una situació una mica alarmista a la qual tots, en certa manera, vam reconduir-la i et vam donar suport, a potser ara a un extrem totalment el contrari. Jo crec que potser hem pecat una mica amb el tema de carta blanca, amb el que seria, per exemple, el tema dels espais. Potser jo crec que aquí, i soc usuari de gos, jo crec que aquí potser hem sigut una mica livianos. Jo m'abstindré amb aquesta d'allòs, d'acord? Gràcies. Senyor Bat. Sí, nosaltres ens vam posicionar clarament i a més vam felicitar la regidora per la valentia amb la normativa antiga. Va ser criticada per, de fet, també tirar endavant la que ja existia, vull dir, amb el tema de les multes, vull dir que era una normativa que ja estava. Jo penso que en el seu moment va ser un toc d'atenció i durant la temporada es va veure que realment, clar, quan em toquen a la butxaca, no tothom, perquè lògicament no tothom és incívic, però els que sí que ho són, durant una temporada els gossos anaven lligats, les caques anaven recollint, amb tot el renou que es va crear, per mi penso que injust, sí que hi havia coses a millorar, vostè mateixa ho va dir, jo també estic d'acord. Jo personalment no estic d'acord en la trama urbana hi hagin espais perquè els gossos baixin lliures. Jo ho vaig manifestar a la informativa que vam fer. Penso que a la zona rural em sembla perfecte, correcte, però allà no. Com dic, s'ha baixat el llistó, vull dir, els gossos ja van sueltos actualment per diversos carrers, vull dir, torna a haver-hi defecacions de gossos, amos incívics, lògicament, no els gossos, i jo demanaria no baixar la guàrdia. Em vaig posicionar clarament en el seu dia a favor d'aquest tema i ho vaig fer-ho davant també dels grups, però no estic d'acord amb els canvis que s'han introduït i una mica amb el baixar la guàrdia en aquest tema. No votaré en contra, però m'abstindré. Gràcies. Senyor Hurtado. Sí, bona tarda a tothom. A veure, nosaltres els espais per gossos entenem que han d'estar delimitats i és així. I creiem que 20.000 euros no dona per gaire.
Aquests espais que nosaltres vam dir i vosaltres no ho heu fet i ara sembla ser que heu mirat l'horari dels dominics perquè vagi bé pels gossos i tot això, o sigui, que sigui compatible, em sembla molt bé, però, per exemple, nosaltres no estem d'acord, per exemple, que en el Mestre Alexandri hi hagin gossos. Allò és parc o preparc, o digueu-li com vulgueu, però allò no és un espai per portar els gossos. Això quedi clar. Després hi ha una altra cosa. Entenem que l'annex de l'ordenança que s'ha tingut annexat, això ha tingut informació pública i que seguirà tot el reglament com si fos la mateixa ordenança, si hi ha canvis. És així? Senyora Mallorcas. Bé, per part nostra, nosaltres a l'inicial vam votar en contra. És cert que amb els camins que es poden anar deslligats, és una petita millora, però amb els espais tancats, i jo també tinc gossos, soc usuària, no creiem que pugui ser una millora pels gossos, perquè n'hi ha bastants gossos i en un espai tan tancat, tan limitat, amb centre, tampoc no creiem que sigui una bona solució. L'ordenança és complicada, no és fàcil, vull dir que això també ho entenem, de poder arribar a un acord entre tots i que tothom sigui responsable del seu propi animal, com els excrements i totes les lluites que portem anys i anys i que no acabem de trobar una solució, perquè això és una cosa ja del propi amo del gos, el gos no té cap culpa que passi totes aquestes coses, però l'ordenança no deixa, vull dir, no s'ha modificat res del que havíem provat inicialment, tret d'això dels camins, i per coherència, que amb algunes coses no estem d'acord, votarem en contra. Laia, vols fer alguna resposta? Bé, com bé deies ara, Carme, no és fàcil fer una ordenança al gust de tothom i més amb un tema tan delicat. Crec que és com proposar espais, si aquests espais han d'estar tancats, si han d'estar oberts, si poden o no poden anar sueltos per allà on vulguin, perquè els mateixos propietaris de gossos hi ha divergència d'opinions. En aquest cas, ho he dit, ho vaig dir en el primer ple, en el ple d'abril, ho torno a dir ara, aquesta és una proposta que no ens hem inventat nosaltres, hem agafat mostres que estaven funcionant d'altres municipis, com és el cas de Terrassa, de Mataró, de Sant Cugat, i que estan funcionant. En tot cas, és una prova que funciona, perfecte, que veiem que hi ha coses que no funcionen, es modifica i es canvia o es proposen altres espais, ja sigui l'horari o l'espai. Però en qualsevol cas donem un vot de confiança i ho he dit abans, nosaltres tenim ara feina a fer en fer pedagogia i en fer que les persones siguin responsables amb els seus deures com a propietaris i els mateixos propietaris també. D'altra banda, que deia el regidor Abad que s'ha baixat el llistó, entenem, sí que és cert, i de fet una de les voluntats per la qual volem que l'ordenança ja s'aprovi de manera definitiva és perquè com que tenim ganes de posar-nos a treballar, ja sigui per tornar a tocar el crostó a aquelles persones propietàries que s'han relaxat en aquests darrers mesos, som conscients que sí que torna a haver-hi excrements a la via pública o més dels que hi havia anteriorment, però clar, també estem en un espai d'interpretació, està molt clar quina és la normativa legal vigent, però donat que amb de les multes ja es va generar prou enrenou, ens hem esperat que l'ordenança estigui aprovada de manera definitiva, en tot cas per posar-nos a treballar de tots aquests deures pendents que tu comentaves. Pel que fa a l'espai dels dominics, aquest ja era un espai amb horari. No s'ha modificat l'horari arrel de la vostra relació i era un espai que sí que tenia un horari. La pregunta exacta no l'he acabat d'entendre que em feies respecte a l'annex. Sí. Sí, les modificacions que s'han fet que passaran igualment per la informació pública, igual com si fos l'ordenança, no entenem? Et refereixes cada cop que s'hagi de modificar cicle, sí, perquè si passa per ple s'han de donar els 30 dies d'exposició pública. Sí. Llavors, en el Mestre Alexandri no hi ha horari. Però és que, veus, és això el que no t'estic entenent. O sigui, els espais que ara es posaven, a l'exposició pública hi havia l'ordenança i l'annex en exposició pública. Llavors, si ara s'aprova l'ordenança de manera definitiva, serà amb aquests espais que l'annex es proposaven. I en tot cas, el dia que s'hagi de fer una modificació d'aquests espais, passarà per ple i es donaran els 30 dies d'exposició pública.
Alguna cosa més per la senyora Gelada? Senyor Bat. Sí, farem confiança a la regidora, doncs diu, bueno, en base al que has dit, no? Vull dir que es modificarà tot allò que no funcioni i que en el moment que s'aprovin no es baixarà la guàrdia, sinó que s'actuarà. Però qualque cosa votaré a favor. Moltes gràcies. Doncs procedim a votar. Vots a favor? Són 10. Vots en contra? Són 4. Abstencions? Són 1. Queda aprovat per majoria absoluta.